Son Goku! Suposo que no vols lluitar, tu també. Son Gohan! Fuig, Son Gohan! Vinga, fuig! No et quedis aquí, vés-te'n! Noto que té una gran força. No pot ser! Té una força de combat de 1307. Oh! Deixeu el pare tranquil! Deixeu el pare tranquil! Ostres, noi, és increïble! Ei, pare, estàs bé? Però com ho has fet? Estàs bé? Estàs bé, pare? Idiota! Me les pagaràs! No, no toquis el meu fill! Krilin! No, no! No pot ser! Me les pagaràs, Freezer! No! Atura! Que has vingut a ajudar el teu amic? És massa tard i ja està acabat, pobret. Però no et preocupis, noiet, que aviat t'enviaré al seu costat. Us suprimiré a tots, tants com sou. Eliminaré tots els nàmecs. I també a vosaltres, terrestres. I després, per acabar, em dedicaré a aquell traïdor que s'ha atrevit a enfrontar-se amb la meva autoritat. No anirà com dius, Freezer! Et guanyaré! És extraordinari. Com més ataca, més li augmenta la força. No ho entenc. D'on pot treure tota aquesta energia?
Eh? Prou! Auxili! Morirem cremats vius! Aquest nano s'ha anat a ficar a la gola del llop! Aguanta, Son Gohan, que et traurem d'aquí! Gràcies, cor petit. M'has salvat. Vaja, on has après a lluitar d'aquesta manera? Sigui com sigui, és molt fort i poderós per ser un nen petit. I si també forma part dels guerrers de l'espai? Si és així, d'on deu venir aquest? Em pensava que havia exterminat aquell poble ja fa 20 anys. Si no m'equivoco, només van quedar vius en Vegeta, en Nappa i en Raditz. I ara, això és molt estrany. Trobo que no s'assembla amb en Vegeta ni amb en Nappa. I si és fill d'en Raditz? Sí, podria ser. M'hi fa pensar una mica.
Avui en Cèl·lula s'haurà decidit a mostrar-nos tot el seu poder? Quina energia més poderosa! És com si tot l'univers tremolés. Renoi és massa, això. La seva força és espaterrant. Son Gohan! Què et penses? Aquesta és la meva força real. I què és Cèl·lula? Quina velocitat! Aquest monstre no només és molt més poderós, sinó que encara és més ràpid. No, no pot ser. Si només m'ha clavat 2 cops de puny, com pot ser que m'hagi fet tant de mal? Això és massa, és increïble! Vet aquí la diferència entre els seus poders ocults. Ho pot aconseguir, en Son Gohan el pot derrotar. En Son Gohan ha deixat fora de combat en Cèl·lula donant-li 2 cops de puny. No va dir Son Gohan. Ha arribat el moment de posar punt i final al torneig.